Hola a tots, benvinguts aquí a Jaime Mates. Seguim amb el capítol de sistemes d'equacions. I en aquest cas és el segon exemple que fem amb un sistema d'equacions on m'apareix una equació de segon grau. Una de primer grau, que és una recta, i una de segon grau, que en aquest cas és l'equació d'una circunferència. Per tant, si això és una circunferència i això és una recta, pot ser o bé que no tinguem solució, o bé que tinguem dues solucions, o, si la recta és tangent, que tinguem una única solució. Les possibilitats que tenim de solució, d'acord? Per tant, mirem de solucionar-la i veurem quin tipus de solució tenim en aquest cas. Fixeu-vos, ja us vaig dir que no tots aquests sistemes d'equacions de segon grau es poden solucionar còmodament, ni tots es poden solucionar pels tres mètodes que coneixem. En aquest cas, si intentés el mètode de reducció, tindria moltes dificultats, no sé si me'n sortiria. Per tant, ja veieu que còmodament no es podrà, perquè m'apareix aquí x al quadrat, aquí, quan desenvolupi això, recordeu això què era? Això era una de les identitats notables, l'hem de desenvolupar. M'apareixerà un terme amb i al quadrat i un altre amb i, per tant, amb reducció no podré fer-ho. Igualació també serà molt complicat, perquè hauria d'aïllar, aquí és molt fàcil aïllar o la x o la y, però aquí no serà gens fàcil. Hauré d'utilitzar arrels quadrades, si vull aïllar la x, se'm complica una miqueta la història. Clarament, en aquest cas, i en molts d'aquests casos, l'opció més còmoda o més fàcil és la de substitució. I aquest és un cas molt clar. Vaig a aïllar la x aquí baix i la substituiré aquí, elevant-la al quadrat. Jo crec que serà més fàcil. Doncs, d'aquí baix tenim que la x és igual a 4, i aquí li resto la y, per tant, la resto a l'altra banda, 4 menys y. I ara, per substitució, ho col·loco aquí dalt. En lloc de la x, col·loco 4 menys y al quadrat, més y menys 1 al quadrat, això em diuen que és igual a 9. Fixeu-vos que aquí, bé, tinc aquests quadrats, aplicant identitats notables, ho solucionem ràpidament, em quedarà una equació només amb una variable, amb la y, que és el que jo perseguia. Vaig a desfer aquests quadrats, recordeu la identitat notable, que hauria de saber de tots, és del tipus a menys b al quadrat, sí? Tant aquesta com aquesta. Per tant, la seva solució era a al quadrat menys 2ab més b al quadrat. La solucionem ràpidament, no? Al quadrat del primer, en aquest cas serà 4 al quadrat, 16, menys 2 per 4, 8, i, dues vegades el primer per segon, més el quadrat del segon i al quadrat. I en l'altre cas, més i al quadrat menys 2i, dues vegades el primer per segon, seria 1i per 2, 2i, més el segon al quadrat, que és 1. I això és igual a 9. Ja hem eliminat aquests quadrats que ens feien una miqueta de nosa i ens queda això bastant arreglat. Només cal agrupar termes i deixar-ho com una expressió d'equació de segon grau i solucionar l'equació de segon grau. Fàcil. Aquí a i al quadrat i quadrat tenim dues vegades i al quadrat. Hem fet aquest i aquest. Aquí tenim menys 8i menys 2i, això seran menys 10i. I termes independents tenim aquí 16, 16 més 1, 17, sí? 16 més 1, 17, 17 més 17, igual a 9. Ens convé que 9 també passava cap allà, no? Per tant, restem 9 aquí, restem 9 aquí, no? Ens queda que 2i al quadrat menys 10i més 8 igual a 0.
Sí? Resto 9 aquí, resto 9 aquí. Molt bé, aquí ja tenim una equació de segon grau. Seguiu un consell. Fixeu-vos sempre si podem, si tots els coeficients són divisibles per un número, perquè això fa que al final tinguem números més petits, fa més fàcil treballar. Aquí fixeu-vos, tenim 2, 10 i 8, tots són divisibles per 2, per tant, divideixo aquí i aquí per 2, el 0 partit per 2 és 0, per tant, em queda i al quadrat menys 5i més 4 igual a 0. Més còmode de treballar, d'on i serà igual a l'equació de segon grau, menys b, que és menys 5, menys 5 és 5, més, ara al quadrat de menys 5 de b al quadrat, menys 4 per a per c, menys 4 per 1 i per c, que són 4. Partit per 2, 2a. I això és igual, i és igual a 5 més menys arrel de 25 menys 16, 25 menys 16, arrel de 9. Partit per 2. 5 més menys 3, partit per 2. Per tant, les dues solucions són 5 menys 3, 8, partit per 2, 4, i 5 menys 3, 2, partit per 2, 1. Val? Aquests són els valors de la i. Ara hem de buscar, per tant, tenim dues solucions, per tant, ara hem de buscar la seva coordenada x, de cada una d'aquestes solucions. Com? Doncs agafant, per exemple, aquí ho tenim aïllat, no? X igual a 4 menys i. Per tant, ràpidament aconseguirem els valors de la x, per cada una d'aquestes i's. X igual a 4 menys i, per tant, x igual a 4 menys 4 igual a 0. Per tant, la x d'aquesta i, aquesta solució serà x igual a 0 i i igual a 4, que és un punt on es tallen aquesta recta i aquesta circunferència. El punt x0 i 4. I l'altre serà el punt i1 i la x 4 menys 1 igual a 3. Per tant, el punt serà el x igual a 3 i igual a 1. Aquestes són les dues solucions d'aquest sistema d'equacions, d'acord? No ha estat molt complicat, El que volia que veiéssiu és que no sempre és tan fàcil, d'emplear qualsevol dels mètodes que coneixem. N'hi ha alguns, heu de mirar bé com és l'equació i pensar quin mètode puc emplear amb més comoditat. Molt bé, deixem aquí. Farem un exemple més d'aquests sistemes d'equacions de segon grau amb dos incògnites aquí a Jaimates. Fins ara!